Excel. I aquell Excel també l'heu d'omplir i allà és on nosaltres extraiem les dades dels alumnes. Allà teniu noms i correus dels alumnes. Si encara no teniu les dades dels alumnes, podeu esperar i quan les tingueu doncs ens ho passeu. Exacte, i si ara ens envieu un formulari que us penseu que és el definitiu i després doncs, passa un mes de curs i algú que tingui una optativa s'hi suma algun alumne, doncs cap problema, que veurem cada cas en concret i ja està, ja ho gestionarem. Hola, Anna i Noelia, benvingudes. Hola a tothom. Hola, bones. Bé, doncs esperarem fins a I5, perquè encara falten algunes escoles i a I5 en tot cas començarem i la gent que ja es vagi unint. Hola, Inés. Benvinguda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Hola, bon dia. Bones. Hola, els que us heu unit. Crec que és Maika i Yolanda. Benvingudes. Hola. Hola. Vale, doncs ara en un minut començarem i el primer que farem, ens presentarem nosaltres també, però serà que us donarem uns segons perquè digueu de quina escola veniu i també doncs, si ho implementeu a tercer, a quart, si ho feu a través d'una optativa o a través de català o castellà, una mica que us presenteu. Vale? Esperem això, un minut, a veure si es presenta alguna escola més, que ens falten algunes i si no, ja comencem. Hola, Francis. Veig algunes persones que us heu pogut escapar i ja esteu a casa, algunes encara a l'escola. Hola, bona tarda. Bona tarda, Francis. Bona tarda. Bé, doncs comencem ja i ja s'hi aneu unint també per respecte als que us heu puntuals. Bé, doncs jo sóc el Lluís Roques i sóc el responsable de l'àmbit de didàctica i educació de Junior Report i la Maria és periodista i editora i part de les persones que us anirà acompanyant durant tot el curs com a mentora o una mica com ha canviat una mica aquest perfil d'acompanyament periodístic. I bé, comencem avui una mica la formació. Aquesta formació inicial pretén ensenyar-vos una mica els canvis
hi ha hagut de l'any anterior a aquest any per la gent veterana i els nous, doncs, que veieu una mica com funciona el pla de treball. Us ensenyarem Moodle, us ensenyarem les novetats i també com la proposta didàctica. No perquè avui sortim com sabent clarament tot el que farem durant tot el curs, sinó que tinguem una primera instància i a partir d'aquí poder anar vosaltres trastejant i quan generin més dubtes comentar-los i resoldre'ls amb l'editora. Llavors, si us sembla ara, us aneu presentant. Potser si hi ha dues persones a la mateixa escola no cal que us presenteu les dues, simplement la representació de totes les escoles i endavant, quan vulgueu, qui vulgui. Bueno, començo jo? Perfecte, així m'agrada. Molt bé. Perfecte. Soc Francis. No sé qui. Hi ha un altre més, a part de mi? No, Francis, tu. Vale. Soc la Francis Cabanillas. Soc docent d'anglès i soc de l'Escola Guard de Viladecans. No sé si vols que comenti alguna cosa més. Soc la novata. Bueno, soc novata, vull dir que és el primer any que estic amb vosaltres. Perfecte, això està genial, Francis. Gràcies. No, res. Doncs jo soc l'Olga de... Ai, perdó. No. Digues, Olga. Doncs jo soc l'Olga de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Ordino, a Andorra. Nosaltres vam començar l'any passat el projecte, però jo no en formava part, llavors també soc el primer any. I nosaltres ho farem a tercer de l'ESO i en principi formarà part com d'una mena d'optativa, diguem-ho així. O sigui, els alumnes s'hi hauran d'apuntar i esperem tenir-ne perquè si no acabarem ràpid. Perfecte. Gràcies, Olga. Vale, doncs la Bea, si vol, que estava preparada. Vinga. Sí, jo soc la Bea Soldevilla, soc de Pla de l'Avellà, de l'Institut d'Escola Pla de l'Avellà, que estem a Cabrera, i és el primer any també que treballarem aquest projecte i ho farem com a una optativa també i ho farem també dintre de la matèria de tercer. És a dir, ho portarem bàsicament dues docents i implantarem a tercer i una optativa de segon i tercer. Perfecte. Hola, jo soc la Ramona Gaia de l'Institut Manuel de Pedrolo de Tàrrega. Nosaltres és el segon any que treballarem en aquest projecte, també com una optativa de tercer, en la qual s'hi poden apuntar qualsevol alumne dels grups de tercer, dels 4 grups de tercer que tenim. Gràcies, Ramona. Hola, bona tarda. Em dic Màxim Sancho, Escola Sant Gervasi, Mollet del Vallès. Em sembla que aquest és el quart curs o el 5è curs que crec que fem Junior Report. El vam implementar des del principi a tercer d'ESO per meitat de curs, com un projecte que dura la meitat de curs. Bé, doncs, em presento jo. Jo soc la Inés de l'Institut Narcís Monturiol de Barcelona. És el segon curs que el centre s'apunta a aquest projecte, però les professores que ho portarem enguany som absolutament novelles en el tema. Ho fem a tercer en una optativa. Perfecte. Benvinguda, Inés. Gràcies. Hola, jo em dic Isa, he començat aquest any a l'Institut de Dos Rius, al Roures. Portava 5 anys a les 5 Sénies de Mataró i allí vam començar fa ja molts anys, però jo no he portat mai el projecte. El farem a tercer, tenim 2 grups i ho farà tot l'alumnat. Perfecte, Isabel. Anna, si vols continuar. No? A veure. No et sentim. Vale, cap problema. Si ho arregles, doncs t'uneixes i si no, cap problema. Si vol unir... Següent? Hola, soc l'Eva. Sí? Sí, endavant.
Gràcies, Òscar. Soc l'Eva de l'Institut Joaquim Aplet Ferreres de Sant Cugat. És el segon any que estem amb aquest projecte. Aquest any el continuarem amb els alumnes que ho van començar l'any passat a tercer, per tant a quart. Mirarem de fer-ho amb algunes hores de català i mirarem també de castellà i també amb un grupet que tenim del primer de batxillerat orientat a cicles. I per això estan amb mi la Noelia, que és docent de castellà, i la Maica, que també farà aquesta mena d'optativa de batxillerat. Brutal, molt bé. Gràcies, Eva. Òscar, si vols continuar. Sí, bé, jo sóc l'Òscar, estic aquí juntament amb la meva companya Carme. Jo sóc professor de castellà i ella és professora d'anglès i nosaltres plantejarem el treball com un projecte trimestral que hauran de fer durant tot el curs, tot el tercer. Genial, gràcies. No sé si falta alguna escola. Mira, l'Anna diu al xat segon any que estan al projecte i ho fan com a optativa a quart d'ESO. Perfecte. Crec que estem totes. No, falta la Norma. Passa que tampoc t'escoltem. És companya de l'Eva, ha dit la Norma, no? No, diu que no. Bueno. Bueno, cap problema, Norma. Vale, doncs si us sembla, comencem. Molta diversitat, gent novata, gent molt veterana, gent que comença a ser veterana també. Vale, doncs us expliquem. Si vols, Maria, compartir pantalla. Bé, doncs una mica per posar en context, recordem, Junior Report neix fa uns anys com a diari per joves, no? I pretén portar l'actualitat a l'aula i llavors el primer que fa, diguem-ne, és la notícia del dia per entrar a l'aula. Llavors generem cada dia, actualment seguim fent-ho, generem cada dia una notícia de l'actualitat i que té associat un seguit d'activitats perquè puguem tractar aquesta notícia a l'aula, no? De tal manera que cada dia tenim nou contingut per treballar l'actualitat a l'aula. Una mica amb aquest esperit i ganes d'entrar en l'educació, neix fa uns anys el projecte RED, la revista escolar digital, i doncs generem un pla de treball anual que té com a objectiu, per una banda, seguir treballant l'actualitat, però aquí es centra una mica més en veure com potenciem l'esperit crític i la visió crítica cap a la informació. Intentem veure com podem identificar i donem recursos per identificar la informació que és veraç i la informació que és falsa. Llavors, donar eines per ser capaços de contrastar-la i seguir reflexionant i informar-nos sobre l'actualitat i tot això amb una mirada d'entorn proper, d'allò on nosaltres podem arribar. Llavors, com a competències, sabem que al currículum hi ha diferents competències clau i nosaltres amb aquest projecte aquest any ens centrem en desenvolupar aquestes quatre, la competència lingüística i la plurilingüe, la competència digital i la personal, social i d'aprendre a aprendre. Llavors, ens trobem en un any de molts canvis, tant per vosaltres com també per nosaltres, a nivell de que canvia el currículum, hem d'adaptar tots els continguts, hem d'adaptar la forma de parlar, la forma de redactar, diguem-ne, i d'adreçar-nos a l'alumnat. Llavors, hem adaptat aquest pla de treball que portem anys treballant a aquest nou currículum, però a la pràctica veureu que els que ja sou veterans que no ha canviat tant com potser a primera vista sembla. Llavors, adaptació al currículum. Aquest any i sempre ens centrem molt en promoure l'aprenentatge amb sentit, és a dir, que allò que aprengui l'alumnat tingui un sentit, tingui una utilitat real per actual, però també futura. Llavors, aprenem els gèneres periodístics, però per què? Li donem un sentit i una utilitat i ho posem en pràctica. Tot això ho fem amb una mirada holística
en el sentit de que intentem, veureu que les temàtiques de les situacions d'aprenentatge és el que abans li dèiem sessions, són, diguem-ne, les fitxes. Les situacions d'aprenentatge tenen una mirada holística en el sentit de que les temàtiques són problemàtiques globals, són problemes que passen arreu del món, però la forma d'abordar-la és amb accions locals. Llavors tenim aquesta mirada de local i global i veureu que durant el pla de treball anem abordant aquest tipus de temàtiques globals amb accions locals. Seguim amb el treball cooperatiu, però tenim en compte, si necessitem treballar en equip, necessitem cooperar per assolir objectius més ambiciosos, però en l'etapa madurativa en la que ens trobem necessitem tenir unes responsabilitats individuals, necessitem poder, d'alguna manera, evidenciar i prendre notes de què s'hauria de fer i què s'està fent a l'aula. Llavors, per això hem generat un document de tasques periodístiques, una mena de rols, molt específic, molt detallat, que després us ensenyarem, justament per tenir evidències del que està passant a l'aula i del que està fent l'alumnat i així poder avaluar de forma objectiva el comportament de l'alumnat a l'aula. També, posant el focus també en traspassar les parets de l'aula, és evident que l'aprenentatge no només es dona dins d'una aula, de les 4 parets de l'aula, sinó que aprenem a tot arreu, en tot moment. Llavors veureu que el pla de treball, molts moments, estan enfocats a incloure la comunitat. Aquest any, més que mai, intentem que el projecte sigui permeable en el sentit que arribi a tota la comunitat educativa i que tothom sàpiga que tenim una revista escolar a l'escola i que la gestionen els alumnes i que setmanalment o mensualment estem publicant notícies d'actualitat i això ho fan els alumnes. Llavors, hi ha molts moments d'aquest pla de treball on dediquem un temps a la difusió, a preparar materials, anar a la resta de les classes a parlar de les nostres noves notícies, a anar fora de l'escola i conèixer les entitats del barri que fan X coses i que ens poden interessar, una mica com traspassar aquestes parets de l'aula. Llavors, tot això tenim el repte d'aquesta avaluació competencial. Llavors, hem generat unes rúbriques i unes llistes de verificació que després us ensenyarem, però que el que pretenen és això, facilitar-vos la feina, vosaltres tenir indicadors i coses observables que poder avaluar d'una forma molt senzilla, alhora que l'alumnat sap de forma transparent què és el que vosaltres valorareu i per tant, tothom pot moldear el seu comportament i el que va fent per respondre a aquestes necessitats i seguir aprenent d'alguna manera. El pla de treball aquest any el dividim per etapes. Tenim primer cicle de primària, primer cicle de secundària, segon cicle de secundària i batxillerat. I cada cicle té un pla de treball específic, d'acord? Seguim amb el treball en xarxa, en el sentit que estem parlant de gairebé 100 escoles a la xarxa Red, la revista escolar digital, i per posar una mica èmfasi i donar-li el valor que mereix això, aquest any, cada trimestre, hi haurà una situació d'aprenentatge que es diu cercles de verificació, que el que fem és reunir-nos amb altres centres, al voltant de 5-6 centres, i ens reunim una mica per compartir aprenentatges, per compartir reptes, què és allò que ens està sortint, què és allò que ens està costant, com ho feu vosaltres, com ho fem nosaltres, una mica com enriquir-nos d'aquesta xarxa i veure que arreu de Catalunya i a Espanya i a Andorra hi ha persones i alumnes fent el mateix que estem fent nosaltres, coses similars. I finalment, però no menys important, tot aquest acompanyament periodístic, seguim aquest acompanyament periodístic, veureu que aquest any canvia una mica la funció del mentor, després explicarem, aquest periodista, aquest editor que us acompanyarà, i també tenim l'oportunitat de tenir com a acompanyament educatiu en el sentit de, mira, tinc una aula amb molta disrupció o que falta motivació o que costa X, us podeu apoyar al vostre editor i l'editor, diguem-ne que acudiria a l'equip didàctic, de didàctica i pedagogia de Junior Report i llavors us podem ajudar, us podem donar materials, podem, diguem-ne, acompanyar en implementar tots els materials que hem creat a la vostra realitat i necessitats. Doncs anem a coses més pràctiques. Ara, què treballem? Entrarem a Moodle.
I bé, aquest any comencem a treballar amb Moodle, la plataforma Moodle, on tot el que farem, tot el treball que farem, estarà directament a Moodle, de tal manera que no hem de gestionar WordPress. Aquest any treballarem a Moodle i de Moodle es publicarà directament a WordPress. Després us expliquem una mica el procés. Llavors, quan entrem a Moodle, el primer que trobem és aquesta benvinguda, un vídeo que el passarem més endavant, i llavors tenim els itineraris. Els itineraris seria una mena d'índex. És com un índex del trimestre. Si ho vols fer gran, ampliar, llavors, aquests itineraris es divideixen en funció de les hores setmanals que cada centre dedica al projecte. Llavors, cada trimestre aquí us apareixerà un itinerari com aquest, d'acord? Ara, aquest és el del primer trimestre. Llavors, al primer trimestre tenim un itinerari per una hora a la setmana, que es fa una proposta de diferents situacions d'aprenentatge, itinerari per 2 hores a la setmana, que és idèntic al d'una hora, però sumant-li una situació d'aprenentatge, i de 3 hores a la setmana, el mateix. D'acord? Llavors, ara ens centrarem a explicar una mica cada un què és el que apareix aquí. Maria, si li vols donar l'expandir pantalla a baix, a la dreta, i així ho veurem una mica més gran, a veure si es pot llegir millor. Això és. Doncs, com veieu, el primer que tenim, tots els itineraris, és una sessió d'aprenentatge que es diu aterratge al projecte Red. En aquesta sessió d'aprenentatge hem calculat unes 3 hores. Veieu que hi ha un temps, a dalt és orientatiu. No és ni un temps màxim ni un temps mínim. És un temps orientatiu, hauríeu d'estar al voltant d'aquestes hores. Però si algú tarda més o algú tarda menys, doncs cap mena de problema. Ens anirem adaptant i anem una mica sobre la marxa. Llavors, aquest aterratge al projecte Red és una situació d'aprenentatge on a través d'unes activitats l'alumnat coneix el projecte, com treballarem, on treballarem, com ens organitzarem a nivell de l'aula, les tasques periodístiques, les llistes de verificació, com valorem el projecte, una mica perquè coneguin què és el que farem durant tot l'any. El següent que faríem és l'encàrrec periodístic, que està en vermell, i es diu extra, tenim una revista. Si tu fas 1 hora a la setmana, hem calculat unes 4 hores. Si tu fas 2-3 hores a la setmana, unes 7 hores. I veureu que en funció de les hores que tu fas, doncs tens més o menys activitats, més o menys propostes per fer a l'aula. En aquest encàrrec, l'encàrrec seria una mica com la situació d'aprenentatge que nosaltres prioritzem per aquest trimestre. És a dir, si nosaltres com a profes diem, mira, a mi, o sigui, vosaltres podeu adaptar el que nosaltres us donem a la vostra realitat. Ara veureu quines maneres teniu per adaptar, que serien temes propis i altres sessions comodín que ara us explicarem. Però proposem que prioritzem totes les escoles l'encàrrec periodístic. Veureu que cada trimestre hi ha un encàrrec periodístic que canvia. Ara, aquest encàrrec periodístic del primer trimestre tenim una revista. Llavors, és com, des de direcció del periodisme us hem enviat un encàrrec, que és fer això. Llavors, d'aquesta manera, prioritzem i valorem que per passar aquest primer trimestre totes les escoles hauríem de fer com a mínim aquest encàrrec. Després tenim les situacions d'aprenentatge en blanc, que tenen número 1, 2, 3, en funció de si fas 1, 2 o 3 hores a la setmana. I seria aquestes situacions d'aprenentatge on assolim tot el tema de l'educació mediàtica, dels continguts d'educació mediàtica. Nosaltres tenim uns objectius d'aprenentatge i competencials, llavors aquestes situacions d'aprenentatge són les que ens ajuden, diguem-ne, a assolir aquests objectius. Després entrarem en detall què vol dir una situació d'aprenentatge i com s'estructura. Després, el següent que veiem és el cercle d'aprenentatge, que és això que us explicava abans, on ens trobem amb 4 o 5 centres de tota la xarxa Red. Llavors, com organitzem això? Així, breument. Dediquem 1 hora grupal amb el grup classe per reflexionar sobre el que hem fet fins al moment. Doncs, com ens estem organitzant com a redacció, què ens està costant, què ens és fàcil, què ens agrada, què no ens agrada. Llavors, d'aquesta sessió grupal, amb el teu grup classe, traiem unes conclusions. S'escullen uns representants de la classe i aquests representants, amb les conclusions que hem extret de tot el grup classe, van a una trucada
virtual amb tots els representants d'altres escoles, d'aquestes 5 escoles que formen part del teu cercle d'aprenentatge. Comparteixen aquests aprenentatges amb unes activitats que també hem preparat i els representants, diguem-ne, que després tornen a l'aula i expliquen a la resta de companys doncs, què han extret, quines conclusions han extret, què han compartit la resta de companys. Llavors, això es repeteix cada trimestre, aquest cercle d'aprenentatge, de tal manera que el primer trimestre poden haver uns representants, el segon trimestre uns altres i el tercer trimestre uns altres i així tothom passa una mica per aquest rol de representant de la redacció. D'acord? Per últim, veiem el quadrat de temes propis. Temes propis, diguem-ne que serviria per fer notícies d'entorn, d'última hora. No? Doncs al meu centre hem fet una sortida al teatre i vull fer una notícia sobre el teatre, doncs faig una sortida. Ara ha sigut carnaval i ha passat alguna cosa important, doncs faig una notícia. Són temes lliures, no? Temes propis, d'allò que vosaltres vulgueu. L'alumnat ha tingut la idea de fer una notícia sobre això. Ens sembla interessant? Doncs acudim a aquests temes propis. I aquí es pauta una mica aquest procés periodístic, però de forma lliure. Podeu fer el gènere, el format i la temàtica que vosaltres vulgueu. D'acord? Llavors, anem a explicar una mica la situació d'aprenentatge com és i després obrim un torn de preguntes. Aquí teniu tota la situació d'aprenentatge, la situació d'aprenentatge 1 i el primer que us trobeu és un resum de la situació d'aprenentatge. Seria com una fitxa tècnica on descriu breument què és el que es fa en aquesta situació d'aprenentatge, l'etapa educativa, les competències, el gènere periodístic que es treballa, en aquest cas és la notícia, el format en què es farà aquesta notícia, text escrit i fotografia, la durada aproximada i el producte final, és a dir, que és el que al final d'aquesta situació d'aprenentatge farem o haurem de publicar una notícia del municipi en format escrit. Seria gènere, temàtica i el format d'aquest producte final. Llavors, situacions d'aprenentatge es divideixen en dos moments. Tenim una fase lab i una fase acció, que ja tenim a baix. Llavors, la fase lab el que pretén és sentar les bases teòriques de l'educació mediàtica, en el sentit que a través d'unes activitats competencials, unes activitats pràctiques, l'alumnat aprèn a fer els diferents gèneres periodístics. Si en aquesta situació d'aprenentatge treballem la notícia, doncs l'alumnat tindrà una sèrie d'activitats on el que les heu de dinamitzar i d'alguna manera implementar i adaptar a les vostres característiques de l'alumnat, evidentment, però hi ha diferents activitats per aprendre a fer una notícia. Analitzem notícies, veiem diferents notícies, practiquem, llavors d'alguna manera ens prepara per poder afrontar la fase acció. La fase acció, abans un moment de veure la fase lab, només que tingueu una idea, la fase acció, com la paraula bé indica, és la fase on realment ens posem a fer la notícia concreta d'una temàtica específica i li donem sentit a aquest aprenentatge. Hem après a fer una notícia, doncs ara anem a posar-ho en pràctica i fem una notícia d'entorn, una notícia de la temàtica que ens marqui, diguem, del pla de treball, que veureu que dins d'una mateixa situació d'aprenentatge hi ha diferents temàtiques a escollir. Després entrarem en això. Llavors, ara sí, Maria, a la fase lab. Llavors, dins de la fase lab tenim un llibre. Aquest llibre, que és això que esteu veient ara, us explica una mica els diferents apartats que té. Totes les fases lab tenen 5 moments que es basen en les 5 Es, que és l'engega, l'explora, explica, elabora i avalua. Sempre tenen les mateixes fases, o sigui, sempre tenen els mateixos moments, aquesta fase lab. Llavors, veureu que en aquesta fase lab hi ha molts materials i documents de suport enllaçats. Una lectura compartida, els apunts dels gèneres periodístics, el tutorial de la notícia. Aquí la lectura compartida és una dinàmica que us proposem fer si us ve de gust, un recurs més. Llavors, tenim els apunts dels gèneres periodístics, que és un PDF on explica una mica tots els apunts, tots els gèneres periodístics, quines característiques tenen, quins criteris els diferencien. Tot això ja ho anireu trastejant quan us donem accés a Moodle i veureu tots els recursos que teniu, veureu que hi ha molts. Tutorials de la notícia són més específics de cada gènere, explica pas a pas com fer la notícia i al final té un vídeo amb el suport de professors universitaris de Blanquerna.
però tot orientat a alumnes de secundària. Bé, ja ho anireu trastejant una mica. Després teniu exemples i, finalment, un qüestionari. Aquest qüestionari, de nou, és optatiu. És un qüestionari que us pot servir per treure unes evidències de com està el nivell de l'alumnat. Seria com una avaluació inicial, més o menys, de veure què saben sobre la notícia. Doncs contestant aquest qüestionari, vosaltres teniu també una nota que li podeu fer més o menys cas en funció del que vosaltres considereu. I bé, i així els 5 passos. No entrarem ara en cada un, però podeu passar amb el següent o podeu clicar directament a la taula de continguts que veieu aquí a la dreta de la pantalla. Doncs si anem ara a la fase acció, diguem-ne, que és l'altre moment, en la fase acció tenim també un llibre, que si entrem en aquest llibre ens marca pas a pas totes aquestes fases, diguem-ne, que hem de seguir. El primer que trobem és aquest pas a pas, una infografia que fixeu-vos que coincideixen els títols d'aquesta infografia amb els títols de la taula de continguts. Aquí us explica visualment quin serà el pas a pas que farem fins a arribar a publicar una notícia, una entrevista o una peça periodística, d'acord? Veieu l'índex i entrarem ara en detall, com posarem especial atenció, en el Consell de Redacció. El moment del Consell de Redacció és el moment on es presenten les diferents temàtiques que podeu fer amb aquesta aplicació, diguem-ne, i surten notícies generalistes del municipi. Llavors, diguem-ne que cada grup, si vosaltres organitzeu el grup aula amb minigrups, doncs cada grup hauria d'escollir una temàtica i sempre l'última temàtica és una temàtica lliure, que cadascú pugui fer el que vulgui si voleu. I al final d'aquest moment, del Consell de Redacció, hi ha un moment molt important que és el de tasques periodístiques. Aquest any hem definit i hem especificat molt bé, com dèiem abans, quines tasques periodístiques creiem que hauria de tenir el grup aula perquè funcionés, diguem-ne, tot el procés periodístic, d'acord? Llavors, són 6 tasques que coincideixen amb tasques d'una redacció professional, diguem-ne, d'acord? Llavors, aquestes tasques s'haurien de repartir per cada un dels grups que fa una notícia. Si nosaltres organitzem tota la classe per fer una notícia, doncs aquestes 6 tasques s'haurien de repartir entre tot l'alumnat de la classe. Si fem un grup de 4 persones, doncs les 6 tasques s'haurien de repartir entre aquestes 4 persones. De tal manera, com diu aquí, una tasca pot estar feta per més d'una persona i una persona pot fer més d'una tasca, d'alguna manera. Llavors, hem definit com un breu paràgraf de què és el que s'ha de fer de forma general i després, pas a pas, què és el que hauria de fer en el procés. De tal manera que, si a mi em toca fer la tasca de redacció, doncs he de llegir clarament el que em diu aquí. I llavors no es perdria, no seria més fàcil que siguessin pas a pas tot el que hem de fer. Llavors, aquestes tasques periodístiques estan vinculades amb les llistes de verificació. Jo crec que ara, Maria, si entres al Produeix, podem obrir una llista de verificació. Això ja vosaltres haureu d'entrar, llegir una mica el que posa i allà jo crec que ho veureu tot molt més clar. Però hem generat una llista de verificació per cada gènere periodístic. En aquesta situació d'aprenentatge treballem la notícia. Llavors, a cada una de les fases que han de fer, la fase documenta, la fase contrasta, la fase produeix, especifiquem pas a pas tot el que s'hauria de fer per arribar a publicar una peça periodística de qualitat, referenciada, veraç, etc. Llavors, els alumnes, amb els seus rols i la llista de verificació, poden anar reproduint, diguem-ne, o anar seguint pas a pas tot el que han de fer fins a arribar a publicar. Llavors, la idea que nosaltres pensàvem és o bé s'imprimeix i es té allà de forma plastificada i poden accedir-hi, o que s'ho guardin al seu Chromebook i ho tinguin molt present, però això, diguem-ne, que és l'ABC de tot el procés i això hauria d'ajudar molt a dinamitzar la classe i a que funcioni, i a que es motivin, i a que sàpiguen què és tot el que han de fer. Llavors, aquesta llista de verificació que està en format PDF, en l'últim moment d'aquesta fase d'acció, quan anem
el moment nou, que és reflexiona i celebra, hi ha un moment que dediquem al voltant d'uns 60 minuts, una sessió, diguem-ne, d'una hora, a reflexionar i avaluar el procés. Llavors, ara, en aquest moment, la llista de verificació que abans teníeu en PDF, ara està inclosa en Moodle. Llavors, l'alumnat ha de registrar d'aquesta llista de verificació què és el que ha fet i què és el que no ha fet. Llavors, de manera, vosaltres us emporteu una evidència de què és el que han fet i què no és el que han fet i això us pot ajudar també a avaluar tot aquest procés. I a partir d'aquí, ajudar-los a que es vagin aprenent, a que vagin millorant la forma d'organitzar-se i de treballar. Aquest text és el mateix text de la llista de verificació que heu vist en PDF, però passat a Moodle. En aquest mateix moment de reflexiona i celebra, tenim un següent qüestionari per reflexionar sobre el treball en equip. Aquí se'ls fa preguntes perquè reflexionin en grup, però també individual, com han treballat, quines són les fortaleses de l'equip de treball, què els ha estat fàcil, què els ha estat difícil, què haurien de millorar, una mica com de procés metacognitiu, de tot el procés. I a partir d'aquí poder encetar una reflexió i un debat i poder anar millorant pas a pas i cada situació d'aprenentatge sigui més fàcil i ho fem tot més ràpid i amb més qualitat, d'alguna manera. Finalment, quan li donen a continuar, l'alumnat se'n va a un tercer qüestionari, que el tens a baix a l'esquerra, Mireia, és el de tasques periodístiques. Sí, espera, ara hi continua. En el Cues of Contents, aquí a l'esquerra, tasques periodístiques, aquí. Quan l'alumnat acaba de contestar aquell qüestionari, li dona a continuar i els envia aquest qüestionari. Tasques periodístiques, superbreu, on se'ls avalua o prenen una nota de si han fet les seves tasques amb les indicacions de llista de verificació i en quina mesura, si han ajudat els seus companys a fer les seves tasques i, per últim, si creuen que hi ha algun alumne del grup que no ha treballat o no ha fet les seves tasques. Llavors, aquí tindrem un registre de si ha funcionat o no el grup i vosaltres a partir d'aquí podreu parlar amb ells o ajudar-los o donar-los més o menys suport en funció de les necessitats. Per últim, abans d'obrir el torn de preguntes, anem a la pàgina principal, Mireia, i a part de tot això, clar, aquest procés al final es publica. Com es publica? Que no us hem ensenyat. L'alumnat escriu en una tasca de Moodle el seu article amb unes credencials. Diguem-ne, posarà títol, subtítol, capçalera, tal, imatge, i ells ho escriuen a Moodle. Li donen a enviar, llavors quan ho envien, vosaltres rebeu una notificació que us diu el vostre alumnat vol publicar. Vosaltres reviseu el que ha escrit, feu les correccions que facin falta. Si fa falta revisar-ho i tornar-ho a reescriure, se li reenvia a l'alumnat i si l'altre aneu a validar, quan li aneu a validar, es publica automàticament a la revista, al WordPress. De tal manera que ningú ha d'entrar per res, ni alumnes ni profes, al WordPress. Llavors, així agilitzem tot aquest procés. Bé, i el que volia comentar per últim, abans d'obrir el torn de preguntes, era hi ha una situació d'aprenentatge que és comodín, d'acord? A l'itinerari us hem planificat, diguem-ne, fins a la situació d'aprenentatge 3, si fas 3 hores a la setmana. A més, hi ha una quarta situació d'aprenentatge que no apareix a l'itinerari, al meu punt de vista, en aquest curs, que seria una situació comodín per si, per exemple, jo vull treballar un gènere que és específic i aquesta coincideix, la puc intercanviar. A mi recomanem música, no m'agrada, prefereixo fer el meu punt de vista, doncs la puc canviar. Diguem-ne que és una situació d'aprenentatge extra que es pot intercanviar amb la resta. Maria, no sé si vols afegir alguna cosa d'aquest fins aquí. No, jo crec que ho has explicat molt bé, com que després entrarem més en detall amb el que són els botons exactes del Moodle. Jo crec que si ara teniu algun dubte fins aquí, és el moment perquè entrarem ara amb més informació i segurament sorgiran després encara més dubtes i per fer així com una petita pausa. Exacte, una mica dubtes del pla de treball, de conceptes. Pots comentar un altre cop el que acabes de dir ara mateix del meu punt de vista a aquest apartat? Sí,
deia que tenim una situació d'aprenentatge extra, que és la SA4. ¿Vale? En l'itinerari, en aquest índex inicial, nosaltres hem planificat o programat 3 situacions d'aprenentatge màxim per a aquelles escoles que fan 3 hores a la setmana. Però tenim una situació d'aprenentatge, que és la 4, al meu punt de vista, que és extra, és un comodín, no? Pues imagina't que tu fas 3 hores a la setmana i recomanem música, no et motiva, o talents ocults entre l'alumnat, no m'agrada. Doncs puc canviar-la pel meu punt de vista. És una situació d'aprenentatge igual que la resta, s'estructura igual, tot igual, simplement, doncs, si us agraden les altres, aquesta no cal que la feu. No sé si m'he explicat. Igualment, si algú teniu, per exemple, un grup d'alumnes que l'any passat ja va estar dins del projecte i ja ha fet moltes notícies, perquè l'any passat ja feia moltes notícies i es veu només capacitat per començar amb un article d'opinió, per exemple, doncs podríeu recórrer amb aquesta situació d'aprenentatge número 4 per a aquest grupet d'alumnes que ja és més veterà en el projecte i que no és la primera vegada que treballa la revista. O sigui, al final nosaltres us proposem un itinerari, però cada situació es personalitza una miqueta i cada centre acaba d'adaptar-ho a la seva manera de treballar, que això també ho veurem després personalment amb cada editora de referència, doncs el docent ja veurà una miqueta com funciona tot això i ja parlarà de com adaptar-ho a cada situació en específic. Sí, és un bon incís això que dius, Maria, de que cada situació d'aprenentatge treballa un gènere, no? És el que diu, Si estem farts de fer entrevistes, doncs miro quins altres gèneres té les diferents situacions d'aprenentatge i puc escollir aquell gènere que a mi més em motiva o que vull treballar. Algú té alguna coseta més que vulgui comentar ara? Vale. En tot cas, seguim. Segur, espero que després sorgeixin dubtes perquè és inevitable. Vale. Continuem explicant el Moodle una mica. Llavors, com serà una mica el pas d'entrar a Moodle? Vosaltres, quan us passem l'enllaç, que aprofito aquí per recordar lo del qüestionari, us hem enviat pel xat, en tot cas el tornem a enviar per si un cas. Per si algú, sí. Per si algú més tard o el que sigui, el formulari que acabem d'enviar. Aquest formulari és perquè registreu quins profes estaran o hauran d'entrar, diguem-ne, a Moodle, quins profes treballaran al projecte RED. Llavors, quan vosaltres us diu profes, cursos, ja veureu que us demana més informació, i correus. Llavors, quan vosaltres aneu a enviar aquest formulari, automàticament se us envia un nou correu amb un Excel. En aquell Excel heu d'especificar quins alumnes estaran al projecte. Llavors us demana, us especifica en el correu, però us demana nom, curs, si és ABC, correus i no sé si alguna coseta més. Llavors, allò ens ho envieu, llavors ja amb tota aquesta informació, les vostres dades i les dades dels alumnes, nosaltres creem les credencials i us les enviarem perquè pugueu entrar a Moodle. Recordeu que l'Excel us l'heu de descarregar, perquè ja us ho diu el correu resposta aquest que rebreu, però és un correu model, llavors és un Excel model, no l'editeu a sobre, sinó descarregueu-lo i editeu el propi Excel. I Sílvia, ara t'envio el formulari per correu, tal com m'estàs demanant, que ho ha dit pel xat. Doncs quan tingueu l'enllaç veureu això, entreu les vostres credencials. I us trobeu en Mis cursos. En Mis cursos aquí ja us sortirà el vostre curs, però en tot cas veiem ara el que veuríeu si aneu a la pàgina principal. Llavors aquí veieu tots els cursos que estem. En aquest cas entrem a tercer i quart d'ESO i això és l'inici. Llavors, si baixem, trobem les situacions d'aprenentatge en vermell fort, diguem-ne. Tenim després temes propis, que és aquesta situació d'aprenentatge lliure perquè pugueu publicar allò que vulgueu, en gris. Llavors tenim unes carpetes més com de recursos. Cercle d'aprenentatge és una mena de situació d'aprenentatge, és com hi ha unes activitats a fer,
però és allò on preparem com aquest procés de reflexió i de metacognició per treure unes conclusions i compartir-les amb la resta dels centres de la xarxa. Llavors aquí us explica les diferents activitats, aquest cercle d'aprenentatge, d'acord? Després tenim una carpeta que és gèneres periodístics, on estan tots els apunts, tutorials, les fases lab. De nou, tot això que trobeu aquí no és que sigui únic, no és que estigui únicament aquí. Tots aquests enllaços estan enllaçats ja a les situacions d'aprenentatge quan ho necessiteu. Però això és una altra forma, diguem-ne, d'agrupar-ho perquè ho tingueu present. Doncs aquí veiem els diferents tutorials de cada gènere, els apunts, que és aquell PDF que us hem ensenyat abans, i les fases lab organitzades i individuals. De nou, aquestes fases lab les trobeu a cada situació d'aprenentatge quan la necessiteu. Però si en algun moment voleu acudir i no us en recordeu quina situació d'aprenentatge és, doncs teniu aquí els gèneres periodístics, podeu accedir-hi. Dir-vos que aquesta fase lab, que és com una forma pràctica d'assentar les bases de l'educació mediàtica, la idea és que a mesura que anem avançant i anem fent situacions d'aprenentatge, al final no ens faci falta aprendre a fer una notícia. És a dir, si jo ja he fet una o dues fases lab amb el meu alumnat i ja saben fer una notícia, jo al segon trimestre puc decidir que si estem fent una notícia un altre cop, ja em salto la fase lab i anem directament a la fase acció. Llavors guanyem temps i podem fer més situacions d'aprenentatge. Sí? D'acord, una altra carpeta és avaluar per aprendre. Aquí teniu enllaçades les llistes de verificació maquetades, diguem-ne, per cada un dels gèneres. I també tenim les rúbriques d'avaluació, que això encara no hem parlat. La llista de verificació hauria d'ajudar l'alumnat en tot el procés i les rúbriques d'avaluació són perquè vosaltres podeu fer la heteroavaluació. Vosaltres podeu avaluar el que està fent l'alumnat. Llavors, aquestes rúbriques ara estan en PDF, però a finals de setembre, a principis d'octubre, ja estaran incloses a Moodle, perquè a final del trimestre vosaltres pugueu omplir-les directament a Moodle perquè us doni una nota. Estan organitzades pels diferents moments de la situació d'aprenentatge. Veieu a l'esquerra, si feu una mica més gran, teniu la fase documenta, la fase contrasta, la fase tal. Llavors, estan organitzades per cada una de les fases del procés periodístic i, a part, estan vinculades als descriptors operatius de les competències clau que aquest curs treballem, que és la lingüística, la digital i la personal i d'aprendre a aprendre, d'acord? Llavors, hi ha un criteri i 4 nivells d'assoliment, amb certs indicadors per cada nivell. I això està vinculat a unes competències clau. Ara està en PDF, us pot servir com per anar veient una mica què és el que proposem que es pot avaluar. Nosaltres el que hem fet és, hem agafat les competències, hem agafat els gèneres periodístics, llavors ho hem com fusionat una mica. I això està vinculat a cada una de les fases del procés periodístic, que després han de seguir a classe. Un altre tema, una altra carpeta, els materials de suport. Aquí teniu materials com documents que anirem penjant, això s'anirà actualitzant, anirem pujant més documents a mesura que anem fent noves situacions d'aprenentatge. Doncs aquí us parla sobre què són els cercles d'aprenentatge, més al detall, què són, què pretenen aconseguir, com ens organitzarem. Hi ha un PowerPoint del funcionament del kit Mojo, que no sé si us en recordeu o si algú el té, és com uns estris perquè l'alumnat tingui una millor experiència a l'hora de fer entrevistes, o sí, és com un, no sé com se li diu, un kit mòbil de periodistes, Maria? Un kit mòbil de periodistes. Mobile journalism, sí. De l'anglès, sí. Doncs això es pot adquirir si ens ho demaneu, llavors tenen un micro, tenen un suport de càmera, un trípode, llavors es fa una mica més tangible tot el procés periodístic, és més real. I hi ha altres documents que ja investigareu. I per últim, hi ha la carpeta de formació on penjarem vídeos que estem a la fase final, estem a punt de penjar-los i aquí tindreu vídeos curts, formatius, monogràfics dels diferents temes que avui hem estat tractant i altres temes que us anirem penjant. Llavors, a part de tenir el recurs de contactar amb nosaltres per resoldre aquests dubtes, moltes vegades, molts d'aquests dubtes potser els podeu resoldre amb aquests vídeos d'un minut, dos minuts, que us explicaran temes concrets. I per últim, una carpeta de recursos ocults
que la tenim per un tema d'agilitzar el procés de Moodle, que no hem de fer cas. Llavors, què més? A la dreta tenim la mediateca. És una altra manera d'accedir a el que hi ha dins de les carpetes. És una mena de resum. Gèneres periodístics coincideix amb la carpeta de gèneres periodístics. Formació coincideix amb formació. Avaluar per aprendre, avaluar per aprendre. És una altra manera d'accedir-hi. Això ho podeu tancar a la creueta o ho podeu tenir obert. I a l'esquerra seria l'índex del curs. De forma agrupada teniu tots els materials. Una altra manera d'accedir també a les carpetes. Jo, que he estat jugant i utilitzant el Moodle, a mi aquest índex no m'ha semblat molt útil perquè les carpetes són molt visuals, llavors normalment el tinc tancat. Però bueno, aquí cadascú com vulgui. Llavors, quan publiquem, diguem-ne que l'article es publica a la revista. Hem creat una demo perquè veieu una mica com es veu. Hi ha uns petits canvis de l'any passat aquest, més a nivell visual que a nivell de funcionament, però aquí tindreu el vostre centre report. En aquesta revista veieu que està buida, no hi ha notícies, només hi ha una única notícia que hem penjat. Llavors, si sou una escola de nova incorporació, tindreu aquesta mateixa capçalera amb una notícia que hem creat nosaltres com a presentació per la comunitat educativa. I a dalt a l'esquerra teniu un botó que és accés a la redacció virtual. Redacció virtual vol dir Moodle. És accés a Moodle. I amb aquest link podreu entrar a Moodle. Tenim la notícia, així en una notícia principal, i després també podeu entrar a Moodle amb això, amb aquest link, redacció escolar, igual. Tenim el full d'inscripció de la newsletter. Aquí a la dreta aniran apareixent totes les notícies que anem fent. Els que sou veterans, aquí tindreu totes les notícies dels anys anteriors, no estarà això buit. I més a baix tindreu els més llegits i les seccions. Aquest any les seccions es divideixen per gèneres i formats. Tenim notícia, entrevista, opinió, reportatge i crònica, espai creatiu i després els 3 formats, podcast, vídeo i fotografia. Llavors, les seccions es dividiran, cada notícia tindrà les diferents seccions. Aquestes seccions, com si fossin etiquetes, es seleccionen en el moment de publicar. Quan ells publiquen, els hi demana per enviar que seleccionin quines seccions són. Si han fet una notícia en format escrit, doncs diguem-ne que notícia ja és evident que és format escrit. Si és una notícia que també té fotografia, doncs posaran notícia i fotografia. I el mateix en podcast, vídeo i amb la resta. Maria, no sé si em deixo alguna cosa. Per afegir així, sobre la revista Res, això, el que ha comentat el Lluís, ara això es veu molt buit, però òbviament no ho estarà, sobretot pels que sou veterans i ja teniu continguts i els que sou nous, de seguida omplireu aquesta revista amb continguts vostres i de seguida es formarà una revista de veritat. Com que pel que he anat veient, la majoria ja és almenys el segon any que ho implementeu, sí que comentar-vos que el diari Red Report desapareix. De fet, molts que potser seguiu a les xarxes socials haureu vist avui una publicació a l'Instagram de Junior Report Red que ja ens redirigeix a Junior Report perquè concentrarem tota la informació tant de Junior Report com del diari, com del projecte Red en les mateixes xarxes socials. O sigui, ha desaparegut també l'Instagram i el Twitter de Junior Report Red i, a més, desapareix el diari Red Report i, per tant, els millors continguts aniran amb aquesta secció que us estic compartint a la pantalla, que és una secció que es diu Junior Report Red dins del mateix diari digital de Junior Report. O sigui, en comptes que abans publicàvem els millors articles a Red Report i després fèiem una altra selecció per Junior Report, ara directament els millors aniran a la nostra capçalera de Junior Report en la seva secció destacada, que té les notícies Red ja aquí destacades. O sigui, està en procés encara de creació, estem acabant de passar continguts antics d'altres anys, però ja està gairebé enllestit i aquest serà el funcionament dels millors continguts que volem seguir premiant, com hem fet cada any, de com els passarem i on. Però sapigueu que sí, que continuarem premiant la bona feina i premiant a tots aquells alumnes que al final treballen bé,
i que fan uns gèneres periodístics doncs, que donen goig, no? I que són molt atractius de llegir. Vale? I bueno, jo crec que no ens hem deixat res i una mica ja ho hem comentat tot, com he dit abans, doncs sorgiran dubtes segur que anirem personalitzant en cada cas i que anirem parlant en tot moment amb l'editora que tinguem de referència. Les editores us arribaran aviat, o sigui, aviat la vostra editora de referència es posarà en contacte amb el docent que ompli el formulari en aquest cas, perquè és per això que és molt important que ompliu el formulari també per poder fer aquest primer contacte i doncs en aquell moment ja començarem a treballar i establirem maneres de treballar. Ara jo crec que és moment de preguntes, si és que en teniu alguna. Sí, aprofito, Maria, que m'has donat una idea d'una cosa que se m'ha passat. El paper de l'editora, no? L'any passat l'editora estava exclusivament dedicada a corregir els treballs que anava fent l'alumnat. Aquest any l'editora fa allò que el centre necessita d'alguna manera, no? Si l'editora té una hora setmanal amb aquest centre, doncs si la Ramona pensa que la seva classe necessita suport per veure com motivo a l'alumnat, doncs la Maria li podrà donar materials o ajudar-la en com motivar l'alumnat. Si necessita activitats Go d'entorn, doncs vol intentar tenir alguna activitat d'entorn, doncs la Maria es dedica a buscar activitats d'entorn. Que vol que corregeixi o que doni feedback a l'alumnat i que aparegui en un vídeo gravant-se dient «Ei, he vist els vostres articles, m'agrada molt, això ho podem millorar», tal. Que ens falta que no s'estan organitzant bé a l'aula, que necessitem feedback a nivell de comportament a l'aula, doncs també, no? Una mica com és aquest perfil de mentor acompanyament que es pot adaptar a les necessitats de cada centre i de cada grup. Sobretot això perquè moltes redaccions sabreu que abans corregíem tot el que es publicava abans que es publiqués. Ara no, ara sereu els docents qui corregireu i qui decidireu si es publica o si no l'article. Però això no vol dir que en cap moment nosaltres podrem tenir un lloc dins d'aquestes correccions, no? És el que ha dit el Lluís, podrem intervenir amb un vídeo, amb un escrit, amb el que sigui, però sí que la correcció, diguéssim, la decisió de publicació la tindreu els propis docents, perquè ja sabeu molts que potser a principi de curs sí que les correccions estaven molt més treballades i els hi servien molt més, però grups que van funcionar molt bé de cara a final de curs, les correccions ja es tornaven una miqueta repetitives fins i tot, perquè els alumnes ja havien assolit els objectius per treballar alguns gèneres periodístics. Llavors, d'aquesta manera, també personalitzant aquesta feina de l'editora, doncs podem tenir com una mena de mentor, d'ajuda periodística a l'aula real, que no només es centri en corregir continguts per publicar-los. I també podrem gestionar, per exemple, una trucada virtual amb la redacció o coses així per intervenir d'alguna manera i estar presents també amb el dia a dia de l'alumnat i amb la seva feina dins del projecte RED. Vale, doncs obrim el torn de preguntes. Potser ho hem explicat molt bé, Maria. No teniu cap dubte? Mira, la Bea. Endavant, Bea. Sí, jo volia saber com tenim nosaltres accés a la URL de la nostra revista. Això us ho passarem, és a dir, us ho passarem, ho tindreu, llavors la idea, com he dit abans, és fer molta difusió d'aquesta revista, no? Penjar-la a la pàgina web, penjar-la a les xarxes socials, compartir-lo amb les famílies, amb la resta de docents i que tota la comunitat educativa sigui conscient que tenim una revista que està gestionada per l'alumnat i que fem difusió de la feina que estem fent, que tothom s'enteri que això existeix. Llavors, us compartirem l'enllaç. Us compartirem l'enllaç i el tindreu. A final de trimestre també, quan la revista ja estigui una mica més nodrida de continguts, les pròpies editores us ajudarem i ens encarregarem de crear una newsletter perquè pugueu compartir-la també amb la comunitat educativa. Sí, Norma, segur, els dubtes sorgiran quan trastegeu
una miqueta el Moodle i sí, en aquell moment, doncs, com hem dit, al final cada editora dedicarà una hora setmanal o 30 minuts depenent del suport periodístic que tingui cada centre, perquè això varia en cada centre, no? I doncs podrem solucionar tots aquests dubtes que avui han quedat pendents, perquè està clar que quan entreu dins de la plataforma ja, quan la trastegeu una mica, doncs sorgiran dubtes. Endavant, Ramona. Vull entendre que quan rebreu vosaltres l'Excel amb el nom i els correus dels alumnes, rebran ells les seves pròpies dades d'accés, perquè ells també accediran a aquest Moodle, no? Sí, correcte. Nosaltres ara estem en fase de producció, que es diu, que s'està creant el Moodle per tothom, diguem-ne. O sigui, s'està penjant, diguem-ne, tots els continguts a la xarxa. Llavors, quan nosaltres rebem les dades, creem els usuaris i us els passem a vosaltres. Crec que us ho passarem al profe i el profe li passarà a l'alumnat. Crec. Això encara no està definit, però segurament sigui així. Llavors, l'alumnat haurà d'entrar a Moodle també, sí. Així és. Eva, endavant. Ara, hola. Entenc que el tema dels alumnes, fins que no enviem a l'Excel, no ho passeu, però nosaltres, el tema del Moodle per trastejar-lo, si hem omplert el qüestionari, trigarem... Estem ara, necessitem uns dies, aquesta setmana, per acabar de crear els usuaris i passar-vos-els. Llavors, nosaltres demà us passarem la primera situació d'aprenentatge, la situació d'aprenentatge 0, que és la de l'aterratge, en PDF, perquè pugueu començar ja, si voleu i si us ho creieu necessari, podeu començar amb l'alumnat ja a treballar una mica el projecte. I, en tot cas, com a tard, dimarts, esperem ja tenir tots els usuaris i que pugueu entrar i que pugueu ja d'alguna manera entrar. Sabent-ho, preparem unes activitats prèvies, un parell de setmanes i ja està. No és per saber una miqueta. Merci. Ara rebem totes les dades, estem tot el procés d'acabar de muntar-ho i això, demanem una mica de paciència, però en els propers... No, era... Saps allò de dir, planifiquem un parell d'activitats prèvies, que allarguem i després ja comencem. Sabent-ho ja està. Merci. Gràcies a tu, Eva. Vale, Norma, si vols... Vale. La presentació que heu passat ara la podem tenir al nostre centre d'alumnat fa triar d'optativa si necessitem material per presentar-la. Sí, i tant. La presentació... Sí, estava pensant si realment aquesta presentació et serveix per l'alumnat, però sí, podem passar material. Sí, potser més que aquesta presentació podem fer-li arribar altres materials, no? Sí, Norma, apuntem aquest dubte i mirem a veure què t'enviem. Aquesta presentació te la podem enviar sense falta, però no sé si realment és el que necessites per l'alumnat. Ho mirem, ¿vale? La Iolanda també ha preguntat un dubte. Com sabem el suport que tenim al nostre centre, per les hores o per l'alumnat? Iolanda, el suport que teniu al vostre centre depèn de la contractació que va establir la direcció o coordinació pedagògica del vostre centre amb la comercial de Junior Report. Si no us queda clar, ho podem acabar de veure, però en principi la direcció o coordinació pedagògica del vostre centre ho ha de conèixer. De totes maneres, la vostra editora en el primer correu us ho dirà segurament, us recordarà, doncs tenim 30 minuts a la setmana amb vosaltres, tenim una hora a la setmana o no tenim tutorització periodística. O sigui, us ho recordarem. Sí, Olga, que t'he tallat, perdona. No, perdona. Que això que deia la Norma de si disposeu d'alguna presentació així visual per poder engrescar els alumnes, és això, que nosaltres també els hem de captar i en necessitem un mínim perquè pugui funcionar. Llavors, si teniu alguna cosa així més visual que vosaltres ja hagueu fet d'altres vegades, doncs ens aniria molt bé disposar d'això de cara a la setmana que ve que els hem de captar. Vale, hi donem una volta. Ara estic pensant, ho parlarem amb l'equip, però m'he adonat que no tenim com un material adaptat per l'alumne, no? Sempre parlem amb els profes. Sí. Però
farem alguna cosa i us ho passem. I després un altre dubte. Entenc que el professor, el Moodle, té una visió diferent de la de l'alumne, no? Perquè som nosaltres els que al final decidirem si es publica o no es publica. És a dir, que tenim accessos diferents, permisos diferents. Sí. Abans, no sé si us heu fixat, hi havia moments que posava ocult per als estudiants. Doncs això només ho veieu vosaltres. Hi ha certes prestacions que només veieu vosaltres i l'alumne no. L'alumne veu un model més buit, més visual, diguem-ne. Nosaltres tenim més informació. D'acord, i ells poden treballar-hi, però llavors al final nosaltres un cop creiem que hem fet les correccions, ho dic perquè, clar, com que abans era tot que nosaltres no podíem publicar absolutament res i tot passava per l'editora, ara em feia por això, no? Que, apa, vinga, comencem a publicar coses. No, passa per vosaltres. Mai podran publicar res, no patiu per això. D'acord. I si vosaltres no valideu, tampoc publicaran res. Exacte. Merci. La Isabel diu, tenim alumnat que pot canviar de grup. Tindran accés limitat en funció de l'horari que els assignem? No sé, no acabo d'entendre la pregunta. Maria, no sé si tu l'entens o... Estava llegint, no. Jo tampoc acabo d'entendre't, Isabel. Vols dir si s'apunten nous alumnes quan el curs ja estigui començat o si canvieu d'alumnes al trimestre? Et refereixes a alguna d'aquestes dues coses? Se no pot parlar ara? Mira. Hola, perdoneu, que tenia problemes tècnics. No, em referia com ens demaneu l'horari i els grups, saps? O sigui, ens demaneu els correus i els grups, és per si hi ha com un horari limitat o alguna cosa en funció. Això ho fem. En el formulari poseu els alumnes amb els correus i l'horari que fa cada grup. Era només per això. No, això ho fem per un tema organitzatiu, perquè com que teniu a disposició una periodista, una editora que us ajuda, doncs ella es pot organitzar el seu horari en funció de les vostres hores, de tal manera que si algun dia voleu que aparegui allà i saludi i digui, hola, soc la vostra editora i us ajudaré, doncs que pugui estar disponible. Això no sempre passarà, no podrà passar en totes les escoles, però podem prioritzar que passin algunes millor que en cap. Per això. Gràcies. No sé com estava la cua. No sé si la Norma o la Bea. Em sembla que la Norma va la primera, pel que ens dic aquí. La Norma abans crec que escrivia pel xat, no? Diria. Vale, ja està, diu. Doncs llavors estava l'Òscar, em sembla. Sí, el meu dubte anava més per l'opció que comentàveu ara. En el nostre cas, el projecte és trimestral i canvia de grup. En aquest cas, haurem de tornar, entenc, a enviar el formulari amb les noves adreces i els nous alumnes, no? Perquè genereu les credencials. O ho fem tot ara de cop? No, aquest cas ho parlarem més específicament mentre vagi avançant el trimestre. Ara, en tot cas, ens passeu les del primer trimestre. Llavors, en el segon trimestre haurem de veure si utilitzant les mateixes credencials però canviant el nom, diguem-ne, de l'usuari o no, o tornarem a generar noves credencials pels nous alumnes. Això ho hem d'acabar de parlar, però bueno, ho parles amb l'editora i li posarem una solució. Perfecte, merci. A tu, Òscar. Bea, si vols seguir. Bueno, la meva pregunta era la mateixa que Òscar, perquè nosaltres és una optativa, però canviem de grup, és quadrimestral, ens tindrem un grup a l'inici i un grup al final. Però bueno, ja he tingut resposta. I l'altra cosa és que si teniu material de presentació del projecte a l'alumne, a nosaltres també ens interessaria per poder presentar el projecte. Vale. Sí, jo m'he anotat el nom dels que ho heu comentat i si poguéssim aconseguir alguna cosa o fer alguna cosa per aquests propers dies us ho faríem saber. Només que sapigueu que anem també amb l'aigua al coll. No sé, el que us preparem d'alguna manera serà algo molt provisional, perquè puc presentar ràpidament, però que també estem supersaturats i que intentarem donar resposta a aquesta necessitat, però no podrem crear allò un PowerPoint superbonic i adaptat. Segurament. A veure, si traiem un moment. Potser sí. Només que ho sapigueu. Francis, si vols seguir. Sí, la meva pregunta és
som els docents els que hem de ficar a l'Excel totes les dades de cada alumne i al correu electrònic o això ho poden editar els alumnes? Ho hem de fer els docents o més que res per estalviar treball? No sé si... Decisió teva. A mi em fa una mica de por, que ho fessin alumnes per si les dades no estan bé, perquè si ens passeu dades que no estiguin bé, després ells no podran entrar. Tu mateixa, com tu creguis. Yolanda, endavant. Hola, perdó, es que no he entès el que ha preguntat a Francis. A l'Excel, o sigui, quan tu omples el qüestionari que us hem passat ara pel xat, sí, el tens present? Vale, doncs aquest qüestionari et demana les dades dels profes. Quan tu li dones a enviar, se t'envia al teu correu un Excel que has d'omplir amb les dades de l'alumnat. Doncs la Francis preguntava si aquest Excel l'ha d'omplir l'alumnat o els profes. Jo deia que opció vostra, a mi em fa una mica de por i jo crec que ho faria jo en funció de l'aula també, el grup classe que tinguis i com ho vegis, però lliures de gestionar-ho com vosaltres creieu. Sí, gràcies. A tu. Vale. Anna, gràcies per l'assistència. Mira, Francis, encara té un dubte. Sí, a veure, ja dic, com soc nova amb això, tot i que abans no ho he dit, però la meva escola ja porta anys, o sigui que tinc també el referent a l'escola perquè em pugui guiar una miqueta. Jo volia preguntar, a veure, aleshores entenc, nosaltres tenim les situacions d'aprenentatge pujades per al Moodle, no? Les situacions per sessions tenim coses especificades, és a dir, podeu començar la primera sessió d'aquesta manera, la segona d'aquella, no sé si hi ha una seqüenciació de tot el que hem de fer amb la primera tasca i la situació d'aprenentatge que vosaltres ens hàgiu posat al Moodle, no sé. Sí, les situacions d'aprenentatge justament el que és una descripció de les activitats i cada pas a pas que us proposem fer amb l'alumnat. Maria, si vols tornar a ensenyar un moment, ràpid. Sí. I que ho vegis, ràpidament, Francis. Però ja veuràs, quan tinguis les credencials i puguis entrar, ho veuràs. Entrem en una situació d'aprenentatge. És la primera, per exemple. Agafem la primera que ens trobarem. Doncs el primer que us proposem fer és la fase lab, en aquest cas, com fer una notícia. Llavors, entrem a la fase lab, que és aquest llibre. I aquí t'explica. En aquesta fase aprendrem què és i com és una notícia, reflexionem i investigarem tal i qual. Els objectius són aquests. Què és una notícia? En grup Gram apuntem a la pissarra quines idees ens venen al cap quan pensem en una notícia. Aquí us deixem algunes preguntes que us poden ajudar. Llavors, la idea és que feu això amb l'alumnat. Un cop hem apuntat aquestes idees, passem a l'Explora. Després d'apuntar algunes idees a la pissarra, és hora d'explorar què és i com funciona la notícia. Aquí us deixem un parell de fonts informatives que us ajudaran a descobrir el gènere periodístic de la notícia. És hora de llegir. Podem fer-ho individualment o de manera grupal. I us proposem una lectura compartida, que és una dinàmica cooperativa per llegir un text de forma conjunta amb grups. Que no us agrada i voleu que llegeixi individualment? Doncs que ho facin individualment, no? Llavors, aquells 3 documents, la idea és que ells puguin llegir i després fem la següent. Què hem après? Després d'uns minuts de lectura és hora de respondre individualment les mateixes preguntes de l'engega, però en format qüestionari. I vosaltres tindreu un registre i una avaluació inicial de veure si han entès o no han entès i a partir d'aquí aniríem al següent moment, que és l'explica. En l'explica, en grup Gram, compartim les respostes de les preguntes anteriors per resoldre dubtes i assegurar-nos que tothom ha entès què és i com es fa una notícia. A més, aprofitem aquest espai per presentar la llista de verificació, útil per guiar el procés de la notícia. Aquest document ens guiarà i ens ajudarà, us proposem que obriu la llista de verificació i entre tots la comentem una mica. Doncs, us van guiar una mica. Següent moment, així. Elabora. Doncs aquí us proposem fer o la tasca A o la tasca B o totes dues. Tasca A, llegim alguna notícia de la notícia del dia i l'analitzem. Podem comprovar si segueix els criteris del gènere periodístic a través de la llista de verificació. Tasca B.
doncs escollim un fet que hagi passat al nostre entorn els darrers dies i que creiem que és noticiable. I a partir d'aquí fem una notícia i la posem en pràctica. Plantegem el següent. Quin seria el titular, el subtítol, quina és la informació més important, les 6 W, vale. I us anem pautant pas a pas què és el que nosaltres proposem, però de nou la nostra idea no és que sigueu uns reproductors, no? De tot el que diem feu a l'aula. No, la nostra idea és nosaltres us donem idees, us donem propostes i que vosaltres pugueu adaptar-les i fer allò que creieu que és útil, proposar noves propostes, fer una mica i desfer el que vosaltres creieu. Això només és una forma de fer-ho, no és millor que la que vosaltres pugueu pensar. I la notícia seria pel primer trimestre? El primer trimestre, tu quantes hores a la setmana fas? Una a quart i una hora. Doncs si fas una hora, faràs l'aterratge. Vols ensenyar l'itinerari, Maria? Un moment, que ho veurà més clar. Si fas una hora, tindràs l'aterratge, que és la situació d'aprenentatge 0, l'extra, que és l'encàrrec periodístic, que allà el que es prepara és un procés com de difusió de què hem obert una revista, i es pauten diferents coses a fer. També es fa una notícia, però només una. Després fas Descobrim el nostre municipi, que és una notícia, i després el cercle d'aprenentatge. Que dius, mira, jo notícia no vull fer. Doncs puc canviar Descobrim el nostre municipi per talents ocults entre l'alumnat. Llavors, allà es fan entrevistes. Mira, que no vull fer entrevista, vull fer... Recomanem música, és una crítica, crec. Doncs canviem i recomanem música i treballem la crítica. Podeu una mica com adaptar-ho. Sí, això seria una mica. Bona pregunta, Francis, gràcies. Així queda més clar. Vale, alguna coseta més? Vale, en aquest cas, tancaríem aquí la trucada. Recordo allò del formulari, que ens podeu preguntar el que vulgueu per correu o inclús trucant. Tenim un número a la pàgina web i estem a la vostra disposició. Demà us enviem aquesta situació d'aprenentatge en PDF, però tingueu en compte que serà a partir de la setmana que ve quan tindreu les credencials del profe i esperem que també les de l'alumne. Gràcies per l'assistència, gràcies per confiar en nosaltres i esperem que el curs sigui engrescador, segur que sí. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies. Adéu. Fins aviat. Gràcies. Bon inici. Adéu. Fins demà, m'ha anat. Molt bé. Primer dia.